Hola a tots, benvinguts al nou programa de Vic Activa't a Casa. Tinguem present que les sessions per la televisió les continuarem fins al 18 de juny, que és quan s'acaba el programa de l'activitat física general de Vic. Per la sessió d'avui, a part de la cadira, que sempre la podem tenir al costat, necessitarem també dues ampolles o dues peses, el que us vagi millor, per poder treballar amb en Raül. La sessió la començaré jo amb un escalfament de les articulacions, la seguirà en Raül a la part principal amb l'Aina i acabaré jo mateixa a la part d'estiraments. D'acord? Som-hi! La cançó es titula Voluntat, és d'en Carles Casa i us la dediquem per la gran voluntat que teniu a seguir-vos. Començarem amb el peu a trepitjar, com si trepitgéssim una petita formiga. D'acord, amb l'altra. Taló, dins, fora, dins, fora. I l'altra. D'acord? Genolls. Rodones. Perfecte. Malucs. Amb la punta dibuixem amb el genoll una rodona i amb l'esquerra. Cintura. L'altre cantó. Espatlles. Endavant. Mans i dits. Dreta. Esforço els dits enfora. Esquerra. Ho faràs amb tots dos. Estiro. I primer un i llavors l'altre. Perfecte. Rotatori de la mà cap amunt i quan arribo dalt, baixo per l'altre cantó. El mateix amb l'esquerra. I baixo al revés. I cames. Esposo. Costat. Tornarem endavant. Més amunt. Costat. Anem baixant. Perfecte. I agafem aire. Tornem-hi. I tornem. Molt bé. I tal com us he dit, us deixo amb en Raül a treballar amb les ampolles. Fins ara. Bona tarda, gràcies Mercè. Doncs bé, ara que hem fet un bon escalfament, continuarem fent uns exercicis generals, com portem fent les últimes sessions, i anirem alternant avui. Farem 4 exercicis, alternarem braços, cames, sí? Un cop fem aquests 4 exercicis, els tornarem a repetir. D'acord? Com veus ahir la Mercè, unes ampolles, una cadira, i començarem fent exercici de bíceps. Farem alternant dreta-esquerra, farem 10 cops per banda, en total són 20 cops.
Som-hi. Vinga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 més. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Ara, exercici de quadríceps, de les cames. Deixem les ampolles aquí i el que farem és aixecar-nos i seure 10 cops. Sí? Intentem no utilitzar els braços. I ho necessiti, pots fer una mica d'ajuda amb els braços, però si no, ens aixequem sense utilitzar els braços. Fem força de cames, sí? I baixem a poc. Vinga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, les últimes, 9 i 10. Molt bé, continuem asseguts a la cadira i passem a fer uns exercicis de les espatlles. Ens fiquem en aquesta posició i el que farem és anar pujant un braç amunt i després l'altre. Sí? Sempre partim de les ampolles dels braços aquí a l'alçada de les espatlles, les mans. Sí? Som-hi. 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, dos últimes per banda, 9, 9, 10 i 10. Molt bé, deixem ampolles a terra, ens tornem a ficar darrere la cadira, l'article de costat perquè em podeu veure bé, i el que farem és posem genoll esquerre amunt i estirem la cama enrere. Farem 10 cops amb l'esquerra, 10 cops amb la dreta. Qui vulguis pot aguantar aquí la cadira per mantenir l'equilibri. Sí? Vinga. 1, 2, 3, esquerra recta, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. L'altre costat, cama dreta. Som-hi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, molt bé, som-hi. 7, 8, 9 i 10. Com he dit abans, tornem a repetir els exercicis des del principi. Bé, comencem amb els bíceps. Alternem dreta i esquerra. Som-hi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i tornem-hi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Deixem ampolles i ens anem a ficar davant la cadira. Anem a baixar i seure, pujar. Vinga, 10 cops. Cames ben recolzades i pugem i baixem a poc, no ens deixem caure la cadira, Som-hi. 2, 3, 4, 5, 6, som-hi. 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Ara, tornem a fer les ampolles, estem aquí. I anem a fer les espatlles. Cames còmodes, esquena recta. I vinga, som-hi. 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7,
7, 8, 8, 9, 9, i l'última, 10, i 10. Passem a l'últim exercici. Vinga, com abans, Comencem amb l'esquerra. Genoll amunt i estirem la cama enrere. Esquerra recta, som-hi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Cama dreta. Què us dic, podeu aguantar-vos a la cadira i fer-ho igual, Som-hi. Amb la cama dreta, 10 cops, som-hi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Ara us deixo amb l'Aina. Continuareu fent exercicis utilitzant el mateix sistema, una miqueta en alternant, i espero que us hagi anat bé i ens veiem la setmana que ve. Moltes gràcies, adeu! Hola, bona tarda. Anem a seguir amb la sessió. Farem la mateixa dinàmica que acabeu de fer amb en Raül, és a dir, 4 exercicis, 10 repeticions cada exercici. Però nosaltres farem tan sols una volta, és a dir, el primer exercici 10 vegades, el segon, el tercer i el quart. I anirem amb la Mercè per acabar la sessió. Sí? Comencem. Primer exercici. La posició inicial és la següent. Colzes enganxats al cos i els punys es toquen aquí davant. El moviment és el següent. Obro, vaig endarrere i torno al lloc. Rotacions d'espatlles. A la que obro, faig rotació externa. A la que vaig endarrere, rotació interna i torno al lloc. Som-hi, 10 vegades. Obro, endarrere i a lloc. 1. Obro, endarrere i a lloc. 2. Obro, enrere i a lloc. 3. I a lloc. 4. Obro, enrere i a lloc. 5. Vaig al costat, endarrere i a lloc. 6. Obro, enrere i a lloc. 7. Obro, enrere i a lloc. 8. Obro, enrere i a lloc. 9. I anem a l'últim. Obro, enrere i a lloc. Perfecte. Primer exercici fet. Anem al segon. Cames. Farem primer 10 vegades amb la dreta i seguidament 10 vegades amb l'esquerra. Us explico primer. Farem una passa endavant amb la dreta i, si podem, anirem avall, flexionant els dos genolls, tant el de davant com el de darrere. Mans a la cintura per tenir més equilibri i torno al lloc. Així treballem el quàdriceps, la part de la cuixa, el múscul de la cuixa. Som-hi, 10 vegades. Primer només la dreta. 1. I a poc. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9, i anem a l'últim, i 10. Perfecte. Farem el mateix, però la passa la farem amb la cama esquerra. Important, mantenir l'esquena recta. Ens movem de cintura avall. Som-hi amb l'esquerra. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7.
8, 9, i anem a l'últim, i 10. Perfecte! 2 exercicis fets, un de braços, d'espatlles i un de cames. Anem a la cintura, esquena, braç. Som-hi! Cames separades. Anirem a fer inclinacions de cintura i d'aquesta manera també estirarem tot el que és la part del costat de l'esquena i l'espatlla. Us explico. Mà esquerra a la cintura i amb el braç dret, amb la mà dreta, ens inclinarem cap al cantó esquerre. I ho farem 10 vegades. Som-hi! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, i anem a l'últim, 10, i canviem de cantó. Mà dreta a la cintura i treballem del cantó esquerre. Som-hi! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i l'últim, 10. Perfecte! 3 exercicis. Anem a l'últim. Tornen a ser les cames. Següent exercici. Us explico. Cama dreta. Se separa, doblem, flexionem el genoll i tot el pes cau sobre la cama dreta. Mans a la cintura per tenir més equilibri i tornem a lloc. Primer 10 vegades amb la dreta i 10 amb l'esquerra. Som-hi! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, i anem a l'últim, 10. Perfecte. Farem el mateix amb la cama esquerra. Som-hi. Cama esquerra. Obro, recolzo tot el pes i al lloc. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i l'últim, 10. Perfecte. Expulsem els braços. Expulsem la cama dreta. Cama esquerra. I us deixarem la mercè, que anirem a acabar la sessió. Adéu! Gràcies, Raül i Aina. Acabarem la sessió amb estiraments. Ho farem amb un gran músic de la comarca, en Pep Poblet, que ens interpreta un clàssic. Separem cames, agafem aire del terra, inspirem pel nas, expires per la boca, a poc a poc, amb l'esquerra, i expires. Totes dues, infla els pulmons i expirem. I tornes i
més que bé. Perfecte, anem aquí. Aguantem els abdominals a dintre. Si vols pots fer una mica d'equilibri i si no els prosperes aquí. I a poc anem cap a l'altre cantó. Aguantes? Molt bé. Tanques cames. T'agafes les mans per darrere. Puges els braços. Flexiones una mica. Puges, estires. I, com en contracció, puges a poc i a l'últim, el cap. Perfecte. Amunt i comptes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Vas amunt, estires més, recte, fins allà on puguis. Baixa i pujo a poc. Repetirem el mateix. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Estiro una mica més les costelles. Baixo. I pujo poc a poc. Perfecte. Cames obertes. Aquí. A la dreta. I com si tingués un arc de fletxa, m'espero aquí. Aguanta i relaxa. L'altra, l'esquerra, aquí. I com si tiressis a l'arc, aguantes l'estirament. Molt bé. Amunt. El braç esquerre agafa el braç dret, l'estira amunt i amb l'altre faig una mica de flexió. I baixo. L'altre. Aguanta. I baixo. Molt bé. Aquí relaxo baix. Torno. Relaxo baix. Torno. I tots dos. 1, 3 cops. 2 i 3. Perfecte. Aquí. A l'altre. I baixo. Perfecte. Inspiro i expiro. Per fora. Aprofita i expiro. I torno. Expiro. Molt bé. Moltes gràcies. Només em queda dir-vos una cosa molt important per davant de la càmera, que sempre us dic a classe, sou els millors. Gràcies per seguir-nos cada dia i per la gratitud que ens demostreu a tots tres. Adéu. Gràcies, Pep. Ens sortirem, malgrat que sembli que de fet ningú ens entén. Mentre quedi algú dempeus que hi confiï cegament, has de creure si et dic que ens en sortirem. Has de creure si et dic que ens en sortirem. Ens en sortirem. Ens en sortirem, malgrat que sembli que de fet ningú ens entén. Mentre quedi algú dempeus que hi confiï cegament, has de creure si et dic que ens en sortirem. Ens en sortirem, malgrat que sembli que de fet ningú ens entén. Mentre quedi algú dempeus que hi confiï cegament, has de creure si et dic que ens en sortirem.